Ben, doncs, inicialment nou aran en podcast. Avui era veritat que la persona que ens va presentar ell tapla especial en Tajú perquè estan parlant de la primera persona de la Tajú, òbviament, que ell vesin de Gauzac. Com estàs, Jaime Varela, que ell videògraf, entre altres mestres, entre altres treballs. Com estàs? Gràcies per convidar-me. Estic molt bé, de moment tot en marxa. Hi haurà una petita secció, si és que representa el poble de Gauzac, òbviament. Ui. Però això, hi ha un sentiment, això com a tot, no? Quan tu és de ton poble o és de la Valdaran, tu què sentisses quan vas estar d'hora i dius, no, jo soc de la Valdaran? Home, i especial, no? Al final hem d'un lloc privilegiat. Sí que hi ha molta gent que no et coneix, però hi ha gent que sí que quan les menciones la Valdaran, les menciones, pues, òbviament, el tema de la llengua i tot ja relacionen. Pensi que hem de dar gràcies d'haver nascut així i d'haver el que hem així a Valdaran. Molt bé. Ho erans, per cert, Jaime, bé, presenta't en xinyà, o sigui, ho has definit amb 3-4 paraules, Sí. com te definiries? Donc, es guardagués an esqui 30 anys, en novembre. Pesen o no pesen, per cert? Bueno, de moment porti ben. Porti un bon entreno, la veritat que sí. Esto relacionat amb el tema audiovisual, esqui molt de tema de vídeo, però també de foto, i a la veig, pues, sobretot en temes outdoor, esports de muntanya, de tot, però el que dia a dia i esports de muntanya. Imagini, en aquest cas, que tu que te dediques a d'aquest món, normalment a la gent li demani, si ha estat bé viatge en un podcast, ja sigui amateur o professional, dieu tu és el primer convidat que mos dits que ha estat en un podcast. Sí, l'any passat me sembla que sigui en Barcelona en un podcast que és en la botiga de fotografia, justament parlant d'això, de projectes, de fotografia, de vídeo i tal, i d'empús d'amb llautes ràdios que també han fet bé l'entrevista i causa tal. Molt bé. Què te sembla l'experiència de que pugui existir un podcast en aranès? Bé, això m'agrada. Al final, jo a causa que jo consumisqui bastant el tema del podcast, m'admeti cada maitín, m'agrada quan estic viatjant també inclús escoltar temes interessants i que se pugui en la llengua de casa me sembla guai, sobretot que se pugui presentar i ensenyar diferents perfils d'ací de la Valdaran que se dediquen a llautes causes. Pregunta d'examen. Has escoltat o vist Bet Aran en podcast? Sí. Escolté bet trosset de l'entrevista que eres d'en Mari, escolté ver a causa de lo que sigue d'en Lola, de Mimma. Està molt interessant, m'agrada molt. Molt bé, doncs gràcies de morir, Jaime, que no vagis a l'audiència, això que ho hem comentat abans d'hora de micròfons. Per cert, totes les persones que ja et sabets, mos podeu escoltar a través de Spotify, en Aran en podcast, no a través de YouTube, en vídeo, a que Jaime també se vos saluda aquí o ara a càmera. Aguera i plano general, aquesta hi era, tio. En pis, doncs, també els millors moments seran remassadi i ja sabets, en Instagram és de l'ús dimecres i divendres. Ben, òbviament, doncs, en la teva vida actualment vire a tour de tot això que ha veït amb el món audiovisual, més jo vull saber d'on vien aquelles inquietuds ties audiovisuals, no sé si des de ben petit, tu ja avui és clara que era convicció de meixar-te a aquest món, o s'ha estat més, doncs, cau carrer que dieu tu t'has trobat de casualitat, per d'art? Jo penso que ha estat una barreja de tot. Aquesta inquietud pel tema de vídeo, de la foto, jo penso que neixec en plena adolescència, quan ja que he explicat multiviatges, quan practiques estos esports, tant bicicleta com esquí, ves que t'agrada de plasmar aquells esports, de gravar els amics, d'ensenyar-les al món, diguéssim. Pues a poc a poc anant, me compré la primera càmera, que, ostres, ara pensi la càmera que me compré, mare mia. Quina era? Era una Canon 1200D. Clar, però no estan parlant de que era un Nokia 3310. Bueno, te diria que comencé gravant amb un Sony Xperia, que era un mòbil de l'època, que ara ho penses i ha canviat molt tot. De macro, jo m'hagués els meus vídeos, em muntava en Movie Maker, famós Movie Maker, després ané evolucionant, agarré la Canon, després me passé a Sony, i a poc m'anà interessant, estudiar en Barcelona, anar formant-me, anar interessant-me més en qui a dia d'avui. Ara que diries tu dels telèfons antics, de moda, no? Ara sembla gravar clips a tau estil vintage, se podria dir formatar, d'agarrar telèfons antics, agarrar càmeres antigues i gravar clips d'aquesta forma perquè te queda un símbol no sípia, més antic, no? A tau clàssic, que sembla que agrada, no? Sí, el tractament hagués vintage, old school, que tant se porta ara, és que és surrealista, perquè al final
cada viatge, cada viatge és càmeres de mòbil millors, càmeres de vídeo millors, de fotografia millors, o sigui que la qualitat està evolucionant molt, però encara ja tau, ara ens fixam en tornar passat, en voler d'aquest tractament més vintage, més old school, que al final són modes, jo també entenc que tot pues, va per modes, per èpoques, per moments, però sí, jo la veritat que aquest utilitzat bastant en els meus vídeos. M'agrada d'alir a aquest tractament més d'antes, més clàssic, sí que és amb càmeres d'antes, és típiques digitals, amb mòbils d'antes, però bueno, no deixa d'estir a moda. I per què? Per què penses que ha retornat a aquesta moda precisament? Perquè avui nostàlgia, per exemple, jo que en base de 30 o unes de 30, jo n'he 33, quan recuperen sèries com a estil física o química o coses a tal, doncs que te generi nostàlgia o d'altres estil pel·lícules, doncs que t'agrada, no? Penses que la nostra generació no d'ensenyar més tanau s'aprofiten d'això en crear aquestes modes que es tornem a ensenyar en un petit viatge al passat, que segurament aquesta moda durarà poc? Sí, jo penso que al final jo barreja entre nostàlgia, també que al final hauem tan aramant tantes causes en avui dia de més hilats, amb tot, que al final és que ens apareix molta informació que ens cansam molt ràpid de lo que hauem. En comptes de voler dia a dia pues, el que són els vídeos com a toque, pues, prioritzant la qualitat, dieu volem dar-li ja un estil, te diferenciamos de lo que hi ha, perquè és que hauem tanta informació que hauem de variar i ensenyar o dar-li un estil diferent. Vos has parlat si quina sigui que era la teva primera càmera, que era Canon, me sembla que m'has dit, m'estava en Sony Xperia, me sembla que l'havies comentat. Te vull demanar, el teu primer treball, tu te'n bremes de què si ets el primer que graveres? És evident, no és típic vídeo que tu has de més tots amics en plan passant-vos ben, sinó parli d'un treball que tu digues ja, escolta, m'ha demanat un company, un amic que li escriu un vídeo i me pagarà ensenyar per això. Jo m'embrembi d'un projecte que marquec molt els meus inicis, que sigui aquest documental de Lucas Casas, Pedales de vida, que la veritat no aquí per lucrar-me, òbviament, perquè al final jo estava començant, no sabien, te diria que no estaven, m'anava a pintar a estudiar en Barcelona justament això d'audiovisual, Lucas me comenté que era d'un documental que l'havien demanat també a presentació en Gijón, un documental que parlés de la seva vida, justament pues, treballarem en acro, és una història increïble, l'acabarem presentant a Cine de Viella, venguec molta gent i agradec bastant, toquec bastant la fibra de la gent que el que jo volia amb aquest documental, perquè al final narro història real és molt emotiva. Que per cert, Lucas, si escoltes ara en podcast, que sàpies que aquest dia has de passar per això. Òbviament, acundam-vos la teva història particular, m'està bé, eres de com has desenvolupat que és un projecte com ahir Royal Cycling, que també és així en Avaldaran, un equip de ciclista des de la base. Més com Lucas te contacta a tu i te confidar. I a dir, acá per a fin, jo enteni, per exemple, que quan Lucas vol transmetre la seva vida, està confidant en una persona que jamés ha de tenir un treball professional, que segurament com a hobby avui és cau carrent, o que ja coneixien que tu començaves a tocar a tecla o que ja és cau carrent, més no te genera respecte de dir m'està confidant en la seva vida personal en una causa tan transcendental com a ell t'ha dit, i me cau el ben, perquè això hi cau carrent que serà gros. Sí, jo penso que al final amb Lucas avui hi ha relació d'amistat, ens coneixem de molts anys, i també jo no estava de tot format i jo no sentia que era pressió de que això havia de quedar perfectament. Ara jo canvi, òbviament vegi causes que canviaria i que milloraria, però en aquest moment Lucas me deia, bueno, vamos a hacer esto, a ver qué tal és. M'estic explicant i ensenyant la seva història, bueno, estic gravant una sèrie d'entrevistes, una sèrie d'imatges, m'embremi que hi ha imatges gravades del meu mòbil perquè no havia pressupost com a poder-me comprar una càmera, ni l'havia tirava amb el que havia, era el mòbil, els GoPros de l'època, càmeres més senzilles, i al final acabarem però també te pensis, o sigui, si la història, la narrativa és potenta, al final és igual amb què expliques, o sigui, si hi ha una història que transmet, que hi ha un conductor que te va captant l'atenció, ja pots gravar amb el mòbil, amb la càmera, que si tu entenes ben la història i t'està tocant la fibra, diguéssim, en aquest cas, és igual. Diries, tio, ara lo dels GoPros, però els GoPros en època eren Ferraris.
Sí, Imagini. bueno, claro, en aquella època quan neixec GoPro Era l'única causa que existia que realment t'hi podies gravar en moviment. era meravellós, sí. Ara ja no sé quina sigui, bueno, guaire en sé de la primera, però en aquest moment, claro, estava a l'ordre del dia. Ara, òbviament, hi ha més marques que estan en la seva faena, que estan traient productes molt bons, però, clar, el que avui en aquest moment graverem com a poderem, explicarem la història com a consideràvem que l'hauríem d'explicar i al final pues, agrada cap públic. Això presentarets en Viella o en Nau Aran? Et presentarem en Viella, volia acabar presentant aquí un Gijón en Festival de Muntanya i haguérem ver la presentació en Barcelona en bars o botigues relacionades amb el ciclisme, perquè al final parlem molt del ciclisme, de la vida de Lucas. Bueno, dec ver a vuelteta, estic guai. Que si posa que tu eres de... Este absolutament no desconeixut, perquè òbviament tu en a Valdaran mos coneixem, les famílies se coneixen, etc més. Jaime Varela elabora conjuntament amb Lucas Casas un reportatge de TV a ti, plasmat aquí d'un que és en escenari de l'audiovisual de Viella, explicant el projecte. Sé com que ho havies gravat. Jo siguec un senyau començament de tot, perquè jo sabia que m'agradava gravar, que m'agradava fotografia, que m'agradava el tema audiovisual, però al final la gens de món audiovisual hi ha moltes causes. Tant publicitat, com a documental, com a cine, com a... És que hi ha 1000 causes, 1000 modalitats també. En aquest cas, també el projecte de Lucas Medicunde, que al final el que a mi m'agradava, i el tema documental, i narrar històries, explicar realitats, sobretot relacionat amb l'esport, i aquí ho comencé tot. O sigui, em Medicunde de que jo volia continuar en això, en que a dia d'avui, amb la sort de poder treballar de Maimar, tot i aquests viatges, els projectes que ho meten en Noruega, en Japó, Alaska, que al final va molt ligat amb estil documental. Jo penso que aquí ho comencé tot i que a dia d'avui m'agradaria continuar. Ara dempius parlarem, òbviament, si aquest gran i projectes, perquè cap a fin, els projectes que són restacai de Maimar i d'amb tu són gran i projectes, més quan tu acabes aquest projecte d'amb Lucas, acabe què? Dempius què? Bueno, vas a Barcelona a estudiar... Acabi, me'n dono compte de que m'encanta el que esqui, que vull continuar en això, que me vull formar. Jo comencé a grau miei d'esports, jo no m'ha agradat estudiar a més, jo d'això reconeixi. Tu hem estat molt de tema artístic, de treballar amb les mans, m'agradava molt pintar, ja més he estat d'incarcodos, estudiar temes de matemàtiques, de física, de química, no m'ha anat ja més. I grau d'esports, m'agrada molt, m'ho passé molt bé, i després quan me tocava ja... Passaves ben perquè no estudiaues tant en aquella bueno, època. També, no elles matemàtiques, vull dir. Estudiaues causes diferents, home, òbviament hi ha d'altres causes a estudiar en aquest grau, però quan toquec ja evolucionar en el que hi grau superior, me'n dic un de que volia anar a Barcelona, que volia especialitzar-me en aparell audiovisual, i quan hi havia grau superior de realització audiovisual, on te formen tant en televisió com en cine. Un any de televisió i un any de cine. Aquí m'he dit que la televisió no me tirava gaire, era molt monòton, molt nerviós també, el que hi ha directe, la realització, muntar espai, sonidista, tal. M'he dit que jo el que volia era narrar històries, però en el medi ambient, en la natura, en la muntanya, en narrar-les com jo consideri que m'agrada narrar-les. I a la vegada, quan... hem sabut quan ell el primer moment que a tu te contacten, més vam acampar, la pregunta d'era te costat, quan ell el primer que es documentau, la primera història, que tu dius, escolta, jo crec que això pot estar molt bé. Vau contactar amb aquesta persona o vau a parlar amb qui sigui, t'ha dit li em cau carrent. I de quan Jaime Varela se convertís efectivament en una persona autònoma? Jo penso que el primer projecte tan important sí que hagués de Lucas, d'empús venguec el documental més, que el documental de la colla també passa d'empús de Lucas, bueno, arran de lo de Lucas ja sé que lo de la colla. Colla Santa Maria Mijaran. Colla Santa Maria Mijaran, que també sigui un dels projectes grans que hi ha d'empús de lo de Lucas, però realment no és que hagi ganat jo com a cercar aquest tipus de projectes, sinó que jo anar en el que m'agrada, que ell, justament això de món audiovisual, anant-lo de la millor manera que coneixi, al final s'han anat trobant els camins, trobant les persones, contactant com a poder cobrir les necessitats d'altra persona que digui bo que forma part d'aquest projecte.
a poc, en qui a dia d'avui, però realment anar com a cercar cap projecte, sí que òbviament hi ha idees en cap, causes que m'agradaria, però en qui a dia d'avui, ja t'he dit, ja ha estat anar en el que t'agrada, el millor que posa ECAC, a poc anar trobant el camí. Ti has hagut vet referent particular, ja dir, jo què sé, pues, en el món de la comunicació, doncs, per exemple, jo quan era jovent, periodista, doncs ves gent, òbviament, a nivell estatal, m'estaven a Val d'Aran, doncs, òbviament, ves els meus companys de Catalunya Ràdio, ves la meva companya de TV3, també Càmera. I quins referents has hagut en aquest sector de poder veure-te reflexat o dir de vull este com a eri? Jo penso que ensenyau els referents són els yanquis, al final, les produccions yanquis, amb el tema de la neu, el tema de la muntanya, pues són els pioners, els que estan en produccions a gran escala, i ensenyau en qui me fixi. No te volgués igual que eri, però com t'atrapar la manera de més o menys veure d'ECAC més o menys igual, perquè al final eri, pues, òbviament, buts en pressupost molt grans, i així, òbviament, pues, de moment no podem optar d'això, però jo penso que eri tant Teton Gravity com a grans productores que estan relacionades amb el món de la muntanya, el món de l'esquí i tal, són referència t'ajuda, diguéssim. I així ho a nivell de la Val d'Aran, perquè clar, jo se tirita darrer era a mi memòria, que consideri que hi prou bona, encara que no hi ha excepcional, més hi prou bona, les primeres produccions audiovisuals de qualitat, dieu, les associa a Mil Torremocha, a d'aquests perfils de persones. Tu t'havies fixat en veure d'aquests perfils audiovisuals? Sí, Nil, al final, des de ja molts anys que le coneix, i al final jo quan estava començant també pues, m'hi fixava que bueno, és tot el tema de produccions d'en Aymar, d'en Baqueira. Te generau enveja? Enveja positiva, no, més dir de... Bueno, m'agradaria... No enveja com a tal, però ell com a ensenyar l'objectiu de ostres, a jo m'agrada justament això que està en aquesta persona, pues, m'agradaria continuar i veure si pugui arribar a son nivell o a lo que arriba. Al final, ell com a marcar ser objectiu, veure-lo com hi ha referència en aquest moment i a poc anar treballant en evolucionar tu tècnicament a poder on t'agradaria estar. Li t'històries de la porta de viatge? T'ha dit de-li, escolta, que soy Jaime, vull... La paraula no sé si vull aprendre o si vull que me... vull que se tanti bet dia a gravar... I que ara hi molt de moda, això de que els jovent hi van a gravar... Bueno, ara després en parlarà més. Hi força de moda, de que vos amassets jovent i que vos agrada un audiovisual, vaig a trair planos... Ja no són que de lleu, sinó també de natura. Sí, que s'hagi intentat tenir contingut, viatjar... Bueno, però no, vull dir, ara parli concretament de persones com a tu, que ara també Marco Espanya, que també causes d'en dron, Tofrai, que també comença... Frai està començant a veure. Que també ara comença, vull dir, veig que vos amassats aquests grups de persones i vos vaig un dia a la muntanya i traguets plans. Planos en general de causes normals i corrents, doncs de hi ha hagut ja baixant esquiant, o de, jo que sé, que és servis, o isars que corren per a muntanya, o saus d'aigua que, jo que sé, en sau de peix o on sigui, prenen planos. Això abans no s'ege, no? No hi havia aquesta consciència, vull dir, de vam a GC a gaudir d'un dia en producció audiovisual tan usat-hi. Bueno, al final, jo penso que les persones s'acaben atrapant. Jo, òbviament, m'acabi relacionant amb molta gent que li agrada el que jo és, que ell també, òbviament, practiquen. En aquest cas, si és l'opció de deixar fluir la imaginació, anar d'entrar a muntanya, amb el dron, amb la càmera, voler crear contingut de qualitat, se te'n vas d'enviar altres persones que al final també en el que tu és, jo penso que t'ha passat en un moment, t'ha deixat fluir la imaginació, t'ha retroalimentat de més alt i t'acaba creant contingut de lo que t'agrada, diguéssim. Què és això de més que t'agrada de la teva feina? Avui dia. No he d'exans, quan dieu comenceres. Avui dia. Jo penso que la llibertat és el que em consideri que m'agrada. Al final, hi ha des causes que m'agrada i poder treballar a la muntanya. No he d'estar tancat en una oficina. Aquesta llibertat de saber que estic treballant i que soc en mi natural, que soc ja sigui en cim de muntanya o per bosc o practicant qualsevol tipus d'esport, aquesta llibertat me da satisfacció de dir, jolín, és que
veig xulei, diguéssim, saps? Perquè hi ha multiviatges que, òbviament, dempús de la faena de lo que hi gravar, portar a producció més de l'acció, de gravar totes les accions, dempús hi ha la faena de tancat en casa, en l'oficina, i hores d'ordenador, i al final... Acro i dir-ho, no? Bueno, això m'agrada, perquè al final ja li das vida al projecte. I jo, per exemple, era la meva reflexió que jo és que quan jo treballo en un audiovisual, hi ha altra forma, més vinculada a mitjans de comunicació, però jo, per exemple, quan jo gravi ja pensant en edició, ¿sabes? No gravi 150 planos a tau per No, a jo tau. també gravi pensant en edició. Jo ja sé que vull que hagués plano perquè lo va metre just davant d'hagués, darrere d'hagués. Pues jo crec que has vist la gran mentalitat. Bueno, més que hi ha gran mentalitat, no sé si ja d'este so de més Sí. eficient possible o de No, de voler que s'agüella idea, no? De com a vos les causes. Claro, jo me passa justament això que dius, que so gravant un projecte, sé perfectament que la introducció va estar aquí, que aquesta imatge me va a hilar amb aquest tipus de transició, que com va quedar d'empús en la postproducció. O sigui, estic gravant i ja estic muntant el vídeo en cap. Que bàsicament a tot però t'està boom, perquè al temps. final, claro, t'estàs estudiant temps, arribes en casa i ja pim-pam, no, i que has de deixar fluir la imaginació i a ver luego cómo queda. Bueno, que has sacro 200 clips i dius, bueno, ja hi ha tot això, vam a ordenar. Que també te digui, això depèn del projecte, perquè, claro, si edita un vídeo d'un minut, vale, però si has de dir un documental de 15 minuts on has d'hilar tota la història i hi ha d'haver narrativa, òbviament no pots estar gravant sabent que acroben aquí o aquí. Per això t'hi diré, Claro. no ho analitzant de tot, més que t'hi diré des del meu pare com a jornalista de dir de jo ja gravi tal, o que t'hi diré, si hi ha notícia d'un minut i mig, l'empaqueti, Sí. pum, Bueno, per acro hi ha treball de preproducció, diguéssim, que hi ha un s'elabora tot aquí un tècnic, tota l'estructura de com tu t'imagines el vídeo, i després pues, la part de producció que hi ha on graves el vídeo i postproducció on li das vida. Però tu estàs gravant el vídeo fixant-te en la feina que has de preproducció, en l'estructura, en com va plano 1 tal, plano 2 tal, plano 3 tal. Tu aquí ja has el vídeo com va quedar. I després quan graves, òbviament, se t'acudixen idees naues, graves ja altres causes que diu no se t'han ocorrit en la part de preproducció, però acro vaig sent, a poc vaig sent I ara mateix graves solet o has persones que te dan suport? Ja dir, perquè era com quan tu me dius, avui hi ha escaleta, plano 1, plano 2, plano 3, cau carrer natau, has com a direcció d'imatge o direcció de son, cauca persona que te pugui ajudar en qualque aspecte concret? O quan és els projectes les estic solet tu estem? Hi ha produccions que sí que les estic solet per diferents motius. Al final, pues, els pressupostos dels clients arriben a lo que arriben. I també cal comptar que hi ha un gran equip de treball, tant direcció com a càmera, com a dron, com a muntador, com a tal, pues, òbviament, el pressupost se va volant i hi ha clients que no arriben a tant, a la vegada. Hi ha projectes que vegi factible que pugui totes les faenes que se puguen en projecte, després hi ha d'auti que sí que condir pues, amb gent de confiança, ja sigui, pues, per exemple, ara m'agradaria que en Menfrai, que a poc està començant amb el tema dels drons de FPV, que hi ha causa supertècnica, que jo no sé Bueno. T'aquera gent que ara mos escuta en casa o que mos ve a través de YouTube. Què hi ha un dron FPV? Un dron FPV i un estil de dron. Perquè en cap un dron que se lleue, que te grava imatges, més que hi ha FPV. Un dron FPV i un estil de dron diferent al dron convencional, un dron estàtic. La diferència és que el dron convencional va per arriba, per abajo, per los lados, es rote, i per l'anti i per atrás, òbviament. Ese deixes de dar gas, el dron se queda estàtic, i molt controlable i molt segur. El dron FPV, la diferència és que vas amb les llunetes, que el que tu ves en les llunetes és el que el dron està vedent. I com se sigues en les llunetes de realitat virtual? Més o menys, sí. Diga a nivell de tamany i d'estil, O sigui, hi ha càmera en dron que té manera assenyar les llunetes, i a la vegada tu estàs seguit, concentrat, tu el que ven les llunetes, o sigui, el que ve el dron, el ves en les llunetes. I a la vegada, aquest dron te permet com a apropar-te més a les accions, com a apurar més, com a passar més a prop des causes. Ell més àgil? Ell més àgil, però ell molt tècnic. Ell molt tècnic perquè a la que deixes de dar gas, perquè hi ha gas constant, a la que deixes de dar gas, et dron què? A la vegada, claro, són moltes hores de simulador, d'estar en casa, de la meva aplicació, del meu ordenador, és simular, és saber que aquí se falles, no se trenca el dron, i a la vegada, quan ja te sentisses preparat, he anat a entrar a la muntanya, agarrar el dron i començar a provar. Però és que avui en dia,
s'estan en barbaritats. S'està gravant cine amb aquest tipus de Jo ara dron. pensi pel·lícules, òbviament hi ha pel·lícula absolutament fictícia o plantejada fictíciament, Avatar, aquests planos que se natau d'un que se moviment, la meva càmera que sembla com ella Spider o cau carrer natau, Sí. imagini que sent amb aquest tipus de A càmeres. Avatar hi ha un pilot espanyol que justament pues, imatges d'Avatar estan netes d'en dron FPV, justament, per acro. I que digui lo de tema de l'agilitat, perquè, ostres, ara que parleu de Tofray, bueno, vam a l'inici de promoció, ja que ja vingut a sigut Sofray Gram, doncs vam a agarrar-li promocionat petit. El plano hagués que te digui jo que he vist, és impactant perquè baixa com hi ha espècie de sau d'aigua, d'en vist com que s'emet per a riu de més roques, i jo pensi, va impactar contra cauca roca i se va destruir. Claro. Home, hi ha el risc de poder impactar contra la roca. Però a quina velocitat va aquest bitxo? Claro, aquest bitxo és perquè, o sigui, l'agents de drons de FPV hi ha el que la rama de la gravació, dels rodatges, que són drons que poden anar pues, a 120, 130, 140 km, inclús 160, però es queden pis en la rama dels competicions, perquè també sé competició amb aquest tipus de dron. Pues, drons, jo penso que el mínim que van és 160. No te sabria dir la velocitat màxima que agarren, però, claro, tu imagina't controlar un catxarro de 1000 lunetes que va a 200 i pico d'aquí per allà i passant per urats i tal. O sigui, és supertècnic. I clar, això a nivell de legalització com està? Perquè és complex. El que hi la competició, o sigui, a nivell de legalització, no sé, ser un circuit tancat... Clar, però, per exemple, tu no pots a volar per via tal com a tal. No. Va dir, demanant aquests permisos gestionant ben de tancar el carrer, no jugar a passar per d'aglomeracions de persones, tal, perquè al final no està permès, doncs dieu acabaries podent gravar. Però, clar, que heu gestionat tota una sèrie de permisos i poder no pots agarrar i en dron en mi del poble. Barram capítol FPV, tornem a capítol Jaime Varela. Quin ha estat el plano, la imatge, el vídeo, que més t'ha impactat gravar o que més has gaudit gravant? Jo penso que la imatge que més he gaudit gravant en els darrers anys, te diria que dieu era cascada de neu que gravaren de Aimar en Noruega. I la imatge que se ve Aimar gravar... De neu o de geu? De neu. Perquè me sembla bé que ho carrem de geu també aquest dia. Acro sí que en Japó, un projecte que anem a d'esquí d'escalada en geu. Però d'empús en Noruega, el projecte de Noruega, sí que els darrers dies que siguem aquí estiguérem esquiant en una zona de Lingen Alps. Això hi ha una anècdota que al final d'aquesta zona ja anirem 2 dies perquè sabíem que volíem esquiar a Acro, però els 2 dies les condicions no sigueren fàcils tant per a meteo com per a estat de la neu i tot. Primer dia decidirem les línies de costat, el segon dia pues, anirem a aquella línia on se formen les cascades de neu, d'empús de la purga i tal. Aquí la caminata de pujada, jo no hi pugé, sí que Aimar que hi pugé, però la pujada sí que de 3 hores, d'obrir traça, però hi ha paret de neu superlunga. En el moment que arriba a Gnau, se mete la bruma, se mete una boira superdensa, impedia el que era gravar, però també impedia que l'activitat sigués segura, perquè, òbviament, baixar per aquí amb boira pues, no és agradable de res. Clar, era climatologia en aquest cas. Jo m'embremi de força viatges que, no sé si també has anat a gravar de Aimar de força d'habituda, més també comente i a causa que quan siga la et demanaré que era muntanya tu estem Era muntanya tu estem Vull dir que... I això pensi que ha pres, Aimar ha pres bastant. Sei embromat, o les condicions no són avientes, ja sigui per terreny que ja se detecta que no hi estable, encara que l'estabilitat en anyeu ja sabes tu que ja més se pot dar per sentada en cap de cas perquè ja estàs més professionals en accidents. Més vosaltres consideres que vos trapats en un moment que heu de molta pedagogia de més jueni? Perquè que jo de cada viatge veigui més as jueni no sé si la meva responsabilitat, en la muntanya més sense respecte. Vull dir, de que van a la muntanya com a ser jo pugés a Tarabassa dules caminant, perquè mos entenegam. Jo, per exemple, no soy tampoc me considero persona indicada com a dar consells ni leccions d'això, perquè al final, vulguis o no, pues, porti relativament poc temps vinculat a alta muntanya, activitats tan exposades, però sí que li ha un respecte enorme, perquè al final després de viatjar a tanti llocs del món, llocs molt extrems, en condicions molt extremes, pues sabes que al final el riesgo cero no existe. O
O sigui, tu pots anar per una zona que te consideres que és molt tranquil·la, que hi hagi aquest mínim d'inclinació, que te trinque aquella placa, te tires a baix o te rebosse aquella purga. Tio, has hagut bet espan, bet viatge? Has hagut bet accident o quan estaues també a terme cauca gravació vera persona ha hagut incident? Toqui justa, de morir que, bueno, ja més me passe guerra en sèrio, com a tal. A tau espans grossin un hagut, sí que hi ha hagut aquest moment que m'ha trincat vera plaqueta per desús, però no considero com a un gran espan, però sí que, òbviament, he estat en situacions complicades amb gent amb la que he estat treballant, perquè al final jugam en una liga que són paraules majores, que estem en zones molt exposades, amb molta pendent, zones de molt extremes, i al final tu estem hi ha aquest risc. Hi ha hagut moments que ha calgut passar-les, actuar de la millor manera, solucionar el problema i seguir endavant. Clar, i això, jo ara veia els vídeos d'Aimar. Sembla que me centre més en Aimar, perquè cap a la fin, tio, l'Eu ets un filmmaker oficial. Sí, ara hi ha hagut multiprojectes que hem estat en conjunt, però o t'hi l'acompanyes força. No sé si sempre aquestes paraules, més m'era la sensació de que, clar, cauen a pujar el nivell de cada viatge, perquè ja no genera emoció veia Aimar baixar vasi bé. Ara vos que Aimar, doncs es baixa tic de Zemnes, me sembla que s'hi dia, aquest que era tan escarpat, que era completament verticau, o l'has de veure baixar en Alaska, o l'has de veure en Japó. Sí, jo penso que això forma part de... Penses que la gent demanda més? No, però forma part de l'ambició de l'atleta, en aquest cas. Jo al final... Però de l'atleta també està bé, tio, perquè tu te veies aquí. Sí, jo òbviament, jo estic encantat de que Aimar se motive que vulgui esquiar Tuc de Zemnes, anar a Alaska, perquè t'has anat a Alaska i un somni, i un lloc de referència del que hem nosaltres. Però això forma part de l'ambició de l'atleta. Al final, sí que dieu no tan emocionant i un vasi bé com a un Tuc de Zemnes, com a un Alaska, però sense desmeritar passi bé. No, sense desmeritar-ho. Que no estan parlant d'ia pista verda ni blua, però vull dir de... Però al final jo crec que són marcar-se objectius naui, retos, perquè mos encanta marcar uns retos, diguéssim que sí o que no, mos encanta alguns reptes que culminar. Òbviament, guarda, si hi ha l'oportunitat de poder aquests viatges o de poder aquestes activitats, les agarrarem. Tot darrer gran projecte era vinculat precisament a Alaska, malerosament Aimar sec mau, molt de mau. Aquest projecte pinta potent, no? Aquest projecte pintava molt potent, però... Digui pinta potent perquè, vulguem o no, pintava... Vam haver des de ja doble vessant, no? Perquè, òbviament, era experiència d'este en Alaska esquiar per aquí o en aquelles muntanyes infinites d'amb 6 de neu que devien estar espectaculars. Sí. Ego carren que vos ha quedat pendent, que segurament lo veuràs en futur. Sí. O qui saps en futur de final del reportatge a podets a tau com a insímil, qui sap. Hi haurà causetes. Més, jo crec que molt potent era de poder mostrar també com a un atleta que ha estat amb més nau nivell de freeride en Espanya, que segurament encara hi ha, òbviament, més no competís més. I en freeride, doncs, és més ja pur son, del son estil, com passe d'avui a lesió molt greu de Jui, amb un risc nau de que li poguessin passar coses molt greus, a tot aquest procés de recuperació en què torne a poc a poc començar de bicicleta, esquí de xuns, a començar a esquiar, que ja ho hem vist en els hilats socials que ja ha començat per fin a poder baixar. Serà potent, jo crec. Poder contar història diferent. A tu que diries que t'agradaven les narratives? Sí, narrativament molt bona, això. Justament, o sigui, el que passa que en Alaska... Aimar, desencusa'm, molt bon en sens de que hi ha molt bona història a explicar. Hi ha molt bona història. El que passa que en Alaska sí que hi ha desgràcia, o sigui, no mos demoràvem, però, bueno, que hagi passat això parlant clar, final, i que d'Iberio aporta a el que tu ben dides, una gran narrativa, un nou projecte que és superhuman, que és superreal, que no sabe quan veurà la llum, però... Parlam d'hagués hivern, d'aquesta tardor? No exacte, perquè estem
produint, estan treballant molt Encara en no ha acabat, estructura. ara veig, encara no ha acabat. No, està de res. O sigui, s'està treballant molt en estructura, en guion, però sí que dieu el que hi ha viatge a Alaska queda que en segon terme, i ara pues, dieu ens estem centrant primer en la rehabilitació d'Aimar, que al final no deixa de ser el més important, i després en poder documentar tota aquesta evolució de lo que ha estat la lesió, de com ha d'empús d'avui una lesió super sèria, que suposi que ell ja que ha explicat i que molta gent sap, però que no pintava bric ben, gesses de pou, tornes a remuntar, tornes, no dieu estar al mateix nivell que estaves, però a apropar-te a d'aquest nivell o inclús a tornar a esquiar, perquè no pintava. Gairebé. Vam barrant ara ja capítol audiovisual. Jaime, quin és ton gran somni audiovisual? Què vos és? Vos ha anat a l'espai? Hòstia, quin no bon altre espai, no? Això m'encantaria. No, a veure, com a gran somni audiovisual, ara mateix no he cap marcat com a tal. O sigui, és el que vull seguir disfrutant de lo que és aquí, seguir explicant històries, que ja més m'avorrisca d'això, que ja més diga, que he perdut la motivació. Tu et dirà, que el temps dirà què és el que passa. Et tonsec tu? Ell ben remunerat? És que ja soy la resistència. No te va a demanar gaire coses en banc ni en Apotxa ara mateix. Ara mateix en Apotxa hi ha un telèfon en mode avió, molt ben, gràcies. Sí. Més, un treball que, vulguis o no, era audiovisual i ben remunerat. Sí, al final, a veure, ben remunerat, però també... Ell sacrificat, òbviament. Ell sacrificat, sobretot quan estàs treballant en zones de muntanyes posades, que al final t'estàs jugant el tipus, i després que no deixes d'elaborar tota la història que després s'acaba explicant en els hilats, en les televisions, en els cines, on sigui. Al final, tot aquest procediment de creació de la història, de guion, de producció, de postproducció, passa per estudiar més, són moltes hores de feina. A la veig... I que t'he demanat perquè m'he gràcia en son moment, que tu ja et sabes, eren passat en unes jornades de... Me sembla que eren de lideratge o de nou autònoms. Sí. I avui he enguixat molt majo, era veritat, que lideren... Volets veure la pregunta, Betín? És respondre el mateix que t'he respost a tu. No, això m'està tallant, si queres, de fet. Enguixat hagués que dieu, que mentida, avui, 10 anys, 12, 13, no gaire més, li dits a Jaime... Tiu gaire sos guanyes, Aran, o cau carrer Natau. Clar, Jaime se le queda camp a Natau, però en plan, però serà? Aquest xaval que m'està... Bueno, ja està bé, al final cau... volia saber, a veure, si aquest negoci... Li anava a funcionar, claro, que millor que demanar, que si te dicen que no, pues guarda, ja no tiri per aquí. Que per cert, què te sembla, tio, eres d'este autònom a nivell fiscal en aquest país? Buf, centrar-me en aquest melun... No, a veure, jo penso que al final no haguem gaires ajudes, que podria estar molt millor, que no se mos tracta com a el millor que se podria. Però que són temes molt delicats que, hòstia, que da a parlar molt. Bueno, això ja, el dia que vulgui ja conversar d'un que és d'autònoms, ja no te vull convidar, tio, perquè ja has passat més, segurament me calerà convidar d'un que és especialistes que hagin estat força temps ja treballant. Sí, jo penso que se mos podria ajudar més, que al final pues, estem tirant molt de carro, però sí, preferisc que un especialista d'economia o de el que sigui te parli d'aquests temes. Molt bé. Jaime, a veure, tema aranès, com et ves, tio? Com et ves la llengua avui dia, i xarxa social o en general en carrer? Jo m'agradaria que se parlés més l'aranès en escoles, mainatges... Jo mateix m'includisc que jo, per exemple, també en frai, hi ha viatges que pensis que em tontos de... O sigui, parlant malament, perdó, però... Però tampoc és difícil tan greu, tranquil. Mos parlam en castellà, que no hi ha cap problema, jo penso que també per part de pare, però jo penso que s'hauria de parlar més, que hi ha molta joanesa que dieu no lo parla el suficient, que al final hi ha llengua que hi nostra, que hem privilegiats de poder veure la nostra cultura i la nostra llengua i un lloc com aquest que viuem i que hem de mantenir-lo, hem de cuidar-lo. Si poguessis caucarrent per a llengua, haguessis el que li demani tu estem a tutti, aquesta vareta màgica, en què la destinaries a poder revertir la situació? En què penses que se pot fer? Et de la òbviament s'ha de parlar més en l'escola, que ja m'has comentat, a nivell particular tu. No sé si per ton cap passa vera idea. Ara mateix no. Hi ha pregunta complicada, no sé què se podria. Jo també penso molt. O sigui, me sentisc agraït d'on so i de dedicar-me el que me dediqui. De Gausac.
de Gausac, òbviament. Gausac, un gran poble. Però també no hem de desbremar que hem portat, jo pensi, que l'aranès, la Val d'Aran, a moltes parts del món, ja sigui de més projectes o ja sigui de més grans esdeveniments esportius que estan realitzant en la Val d'Aran. Exemple, Freeride World Tour, al final s'acaba vedent en multilocs del món. L'altre dia estic parlant justament d'aquest tema. Em bremi que en Alaska mateix, entre en bar de estació d'aquí, de l'Ieska Ski Resort, a tau canvitar a la tele, resulta que estàvem passant el Freeride World Tour de Vaqueira. Era repetició. La gent pròpia d'aquí de l'estació, la gent d'Alaska, estava acampant la competició, justament anava baixant a vel, com a animant i tal, me sauté aquest tema de, ostres, de la Val d'Aran està aquí o viu que estan campant i a prova que estan en casa. A la veig, no t'he respost la pregunta perquè no sabia com respondre, però pensi que al final estan portant a conèixer el que és la Val d'Aran per a mateixa part aranesa a moltes parts del món. Bé, el que és aquest granet de sable que també vos atidat les vostres produccions audiovisuals assajats d'apropar. Aranès que si no podem dinamitzar-lo des de Teora, és que com a mínim pugui expandir-se a tots els llocs del món. A veure, te va 4 o 5 preguntes ràpides. Este de Gausakei? Este de Gausakei, meravellós. De la Val d'Aran? De la Val d'Aran encara millor. Estos ills les parlaràs en aranès, en català? Òbviament, aranès. En aranès? Molt bé. Quin és ton emplaçament de la Val d'Aran que més t'eixaute? Emplaçament com a poble, te referisses, o zona... So que t'hi vulgues dir. Ella dit la muntanya que més t'eixaute. Un lloc et que vau molt, m'encanta, en Hostieu, sobretot, i en Montpius. Quina era la càmera que més t'agrada treballar? La càmera que més t'agrada treballar? Amb la mia, amb la Fuji. Fuji, quin model? Fujifilm X-H2S. Si haguessis de recomanar a la persona que acaba d'iniciar-se en món audiovisual, quina càmera li recomanaries? Pues algo que s'assimili a son pressupost als objectius que t'has i al final que pugui adquirir-lo per pesos que ha i que li doni una qualitat bona. Jaime Varela no pot passar un dia sense la muntanya. Què és el que més ràbia te daria que te traiguessin? Més ràbia me daria que me traiguessin? Ostres, però no sé què respondre-te ara mateix. I les muntanyes, dieu? Sí, les muntanyes no, però dieu l'esport, que me traiguessin l'esport, que al final és salut i vida. I de la darrera ja, si no siguessis videògraf, series? Què seria? No sé. No sé, algo relacionat amb muntanya. Art o artista, no? Sí, Perquè s'acaben fent com que t'agradava l'art en general. Sí. Molt bé, doncs la conversa l'heu arribat a fin. Si has escoltat si podcast o si has arribat a la part final, sabes que la darrera part, jo t'he demanat so que vulgui en tot moment, que estic posant-me i a preguntar, que jo també te vau a respondre. Pregunta-me el que vulguis. Jo soc fatal d'aquestes causes, d'aquestes tipus de preguntes, perquè me pillen molt a bote pronto, però... A veure, era gràcia, no deixat de pensar perquè si no me vas a pitejar. Si tu no te dediquessis al món de periodisme, de la ràdio i tal, a què te dedicaries? Si no me dediqués al món de la comunicació en general, què és això que m'agradaria? Doncs és bona, És bona perquè ara mateix no sabria respondre-te. Que és el mateix que m'ha passat a mi. Sí. Sí, no. I que és raó. Sabes què passa? Que dieu que... Hauem tan clar el que volem, que se mos demanen el que... Dieu ja creu, quan tu és tan centrat en un projecte o en un mestier que t'has vist tota la vida, perquè jo de petit volia estar narrador de partits de futbol. Jo les veia per a tele, ho veia als Jocs Olímpics i diia, jo vull estar aquí. Al final he acabat així, que tampoc està malament, No, però està molt bé, al final estàs en el que t'agrada. Més, ostres, no et sé. Per exemple, en Mefraia i Sanitària, jo t'estem... Te diria que dieu que ho carrem vinculat amb la seguretat, perquè dieu un petit complex de Superman m'agrada d'un que soñas persones. Ja ajuda. Sabes? Dieu anaria per aquí, que ho carrem de seguretat, perquè se vegi que hi ha hagut problemes o dels típics que va tu estem aquí, o a separar o a el que sigui. A la vegada, pues, ensenyeu aquest complex de Superman. Que bueno. Donc, escolta, Jaime, mil gràcies per haver vingut en Tadagués Aran en podcast. Ha estat un plaer. Merci per vir. Escolta, que vagin molt bé tots els projectes en Massiu en Val d'Aran. Mos vam veient. Moltes gràcies. Bona tarda. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.